Els guerrers havien atacat el planeta Yadrak. Segur que la nau estava preparada per arribar-hi. Ja ho entenc. Aquesta roba que portes, te la van donar ells? Sí, ens vam fer amics i em van donar això. Potser fa riure, però és que jo duia la roba molt destrossada. No ets dels que tornen amb les mans buides, tu. Els del planeta Yadrak no són gaire forts, però saben fer coses molt misterioses. Segur que et van ensenyar alguna tècnica, oi? Exacte! Ah, per això no volies tornar a la Terra de seguida. I quines tècniques vas aprendre? Explica't. No m'hi he pogut estar gaire temps. I, és clar, n'he après una, i la veritat m'ha costat molt dominar-la. Es tracta del canvi de lloc instantani. Canvi de lloc instantani? Què és això? Fes-ne una demostració. Ho voleu veure? Molt bé. Primer t'has d'imaginar una persona, no un lloc, i n'has de notar l'energia. Això vol dir que no pots anar cap a un lloc on no hi ha ningú que coneguis. A veure on puc anar. Ja ho sé. Adeu, nois! Adeu! Ha desaparegut! Això no és res. Es tracta de la velocitat dels superguerrers. Ei! Què és això? Oh, són les ulleres d'en Follet Tortuga. Sí, té raó. No les trobo. No trobo les ulleres de sol. Però si el Follet Tortuga viu a més de 10.000 quilòmetres d'aquí, sembla mentida. I ara em creus? Krilin, les portaràs al Follet Tortuga després? Sí, esclar. Ara tens molts poders, oi? De fet, no.